Presideix la sessió plenària l'alcalde de Roquetes, l'il·lustríssim senyor Paco Gas i Ferrer. Bé, i ara sí, ja començant amb la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Roquetes d'avui 28 de juliol. Comencem ja amb l'ordre del dia. Aprovar si procedeix esborrany de l'acte anterior, si hi ha alguna qüestió o modificació. No n'hi ha cap, per tant s'aprova per unanimitat. Segon punt, en l'àrea de turisme, esports i gestió ambiental, l'únic punt, aprovar si procedeix moció en suport de les energies renovables i per la implantació de criteris d'integració paisatgística, protecció agrícola i equilibri territorial que presenten els grups municipals d'Esquerra i Movem. Atès que la Comissió Informativa de Turisme, Esports i Gestió Ambiental, en sessió realitzada el dia 21 de juliol de 2020, ho va dictaminar favorablement per unanimitat dels membres presents, es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, reiterar l'aposta de l'Ajuntament de Roquetes per les energies renovables com a eina fonamental en el canvi energètic, per deixar de dependre de les energies d'origen fòssil i nuclear. Segon, demanem al Govern de la Generalitat que fixi el mapa d'energies renovables per a cada territori de distribució d'energies renovables en funció de la capacitat de producció i consum de cada zona, compensant aquells territoris que produeixen més energia renovable de la que consumeixen. Tercer, demanar al Govern de la Generalitat la modificació urgent i immediata del Decret 16/2019 per acabar d'establir i comunicar els criteris socials paisatgístics, mediambientals, agrícoles i d'equilibri territorial i la paralització de les tramitacions fins que aquestes estiguin aprovats i publicats. Quart, demanar al Departament de Territori i Sostenibilitat i a la Conselleria d'Empresa i Coneixement que estableixi la participació dels municipis en tots els òrgans d'informació i de presa de decisió relativa a l'ubicació d'instal·lacions energètiques al seu terme municipal. Cinquè, demanar al Departament de Territori i Sostenibilitat i a la Conselleria d'Empresa i Coneixement la creació d'un servei de suport tècnic jurídic per als municipis, gratuït, amb la finalitat de facilitar suport tècnic i jurídic durant la tramitació de qualsevol projecte d'implantació energètica que consideren que no s'ajusta als interessos públics del municipi. Sisè, establir com a base qualsevol projecte de renovables al municipi la protecció de l'interès públic, els espais agrícoles i l'equilibri territorial, l'aprofitament i gestió de l'entorn natural del terme municipal, l'aprofitament d'infraestructures ja existents, la participació dels municipis, la priorització dels projectes relacionats amb l'autoconsum davant els oligopolis, la distribució de proximitat i en la dinamització del primer sector. Setè, fer arribar aquest acord al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya i a les diferents empreses que han presentat i presenten projectes al nostre municipi. Obrim un torn de paraules. Senyor Llopis. Bueno, la comissió vaig dir que estava a favor i continuem. És una moció que, òbviament, la trobem correcta i convenient per a la nostra ciutat i la votarem a favor. Res més, gràcies. Una altra paraula, senyor Ramon Martínez, del PSC. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, òbviament, també la votarem a favor. Creiem que és una cosa bastant des de que s'ha intentat abolir l'impost al sol, anem a veure si no ve l'impost al vent i podem agarrar i poder tirar endavant totes les energies renovables que siguin possibles. Moltes gràcies. Gràcies. Jordi, portaveu de Junts. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, des del nostre grup també continuarem a favor en aquesta moció perquè, tal com ha comentat el company Ramon, des d'una cosa tan trista com l'impost al sol i tan tèrbola, intentarem des d'aquí fer el nostre granet d'arena per a veure si revertim una miqueta la situació. Portaveu de David, portaveu de Movem. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres des de Movem Roquetes vam demanar adherir-nos a aquesta moció, la moció que presentava Esquerra, perquè creiem que és molt important defensar els interessos de les nostres terres. En aquest sentit, des de la Terra Alta ja fa
ja fa temps que estan reclamant que s'estan fent inversions sorpresa de parcs solars i d'aerogeneradors arran de l'aprovació del decret 16/2019 sobre emergència climàtica, sense tenir en compte el criteri de cada municipi, ni de les associacions ni de les entitats locals. Nosaltres creiem que la reivindicació principal és la falta d'una planificació energètica al país que marqui les capacitats de producció d'energia i les necessitats de consum a partir d'un model energètic distribuït, transparent, democràtic i respectuós en el medi ambient, en la biodiversitat i en el patrimoni. I sembla que n'hi hagi un feu el que poguésseu, feu el que volguésseu, que provoca la liberalització absoluta en aquest tema, en aquesta qüestió. També volíem afegir que és paradox en aquest sentit, és a dir, aquesta reivindicació ha de prendre força i xoca en el fet que es vulgui mantenir Vandellòs 10 anys més quan s'hauria de fer una defensa de l'autoabastiment energètic, l'aprofitament del sòl industrial, les cobertes d'edificis públics i privats, els espais que estan trinxats ja de les infraestructures com autovies, canals, ports, etc. Llavors, per això, ens sentim molt orgullosos que tots els grups votin a favor. Moltes gràcies. Gràcies, portaveu d'Esquerra. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en nom d'Esquerra Republicana també donem suport a la moció. El que sí que s'ha de procurar en el tema de les energies renovables és que aquí en som una mica una punta de llança a l'energia eòlica. Què ens ha passat? Bé, tots ho sabeu, no? Que ens han massificat de ventiladors, sobretot a la Terra Alta, també una mica en part del Baix Ebre, i estaria bé que també el tema de les energies renovables estigués ben distribuïda arreu del país, que no només sempre fóssim els de sempre, els que ens carreguem, o sigui, ens produïm i els altres consumeixen. Això per un costat. Després, a nivell de Roquetes, dic que des de l'Ajuntament s'està treballant per la implantació de centrals fotovoltaiques, n'hi ha una que està pràcticament enllestida i a punt d'instal·lar, i que també el que farem serà vetllar perquè totes aquestes instal·lacions siguin raonables en funció del territori. Què volem dir? Que d'una manera o altra aquestes megacentrals fotovoltaiques no en poguéssim tindre a nivell de Roquetes. Sí que hi ha una normativa superior, que en aquest cas és de la Generalitat de Catalunya, que no permet tindre centrals fotovoltaiques de producció de gigawatts. De totes maneres, s'ha d'estar alerta perquè són grans empreses especulatives que funcionen molt a base de subvencions europees i que allà on se posen, déu-n'hi-do l'impacte visual que poden arribar a generar per la quantitat d'hectàrees que necessiten. Per tant, en això hem d'estar amatents i des de l'Ajuntament i des de l'equip de govern s'estarà molt amatent que això no pugui passar. Ja els dic que estem treballant perquè es puguin implantar, però centrals de petit format, i que d'una manera o altra doncs, doniguen també relleu i importància en aquest tipus d'energia de renovable. El que també ens sobta a nivell d'Esquerra Republicana és que mentre nosaltres aquí estem aprovant mocions a favor de les energies renovables des d'un punt de vista sensat i no des d'un punt de vista de massificació, el Ministeri de Transició Ecològica està en aquest cas dient i aprovant que les energies nuclears, com pugui ser Vandellòs, tinguin 10 anys més de vida. Per tant, s'opta per un costat que nosaltres estéssim per l'energia verda, l'energia renovable i sostenible, mentre que els poders fàctics de l'Estat, concretament un ministeri que és de transició ecològica, continuï potenciant l'energia nuclear. Si no hi ha cap paraula més, passem a votació. Senyor una puntualització del PSC. Jo a veure, estic plenament d'acord que això de l'energia agarra Vandellòs ara i ficar-li 10 anys més pues, s'ha tingut que fer. El gran problema d'això és que mentre fem la transició, que s'ha fet tard, perquè l'estem fent molt tard, mentre se fa la transició hi ha dues maneres de fer-la. O tenim l'energia nuclear que tenim que fer, o cremem coses. Podem estar cremant gas, carbó o el que volguéssim. Llavors, durant aquest temps hi haurà que fer la transició, hi haurà que cremar alguna cosa, i si no, l'energia nuclear. Jo sé que és una... A mi no m'agrada personalment, però no crec que hi hagi altra manera de fer-ho. Moltes gràcies. Molt bé, feta aquesta matisació, que jo particularment no comparteixo, també li vull expressar. Penso que la transició es pot fer de moltes maneres i no necessàriament també a través prolongant, perquè després de la de Vandellòs vindrà la d'Escó i després vindrà la de l'altre lloc i de l'altre, i així anem justificant any rere any com ja s'ha fet
en l'Estascó que any rere any se justifica la seva existència per no agafar el bou per les banyes, com se dirien en altres termes, i forçar ja en l'altre. També vull, per exemple, hi va haure un moment en què moltes empreses estaven implementant ja arreu del territori i va vindre un govern, el govern del PP, i va canviar les regles del joc en plena partida. I això va retrasar segurament 10 anys més el poder haver fet aquesta transició cap a les energies alternatives. Per tant, jo crec que ja és l'hora de començar a delimitar i canviar de sistema productiu. Dit això, passem a votació de la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat de tots els membres. Gràcies. Seguim a l'ordre del dia. Tercer punt, aprovar si procedeix moció per la neteja de solars i finques urbanes al nostre municipi que presenta el grup municipal de Ciutadans. Atès que la Comissió Informativa d'Urbanisme, Llicències d'Activitat i Contractes, en sessió extraordinària de data 21 de juliol 2020, ho va dictaminar amb el vot a favor de Ciutadans i l'abstenció d'Esquerra Republicana, Movem, Junts i Partit Socialista, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, fer un estudi per part de la policia local i els tècnics municipals corresponents per a la localització i ubicació dels solars i finques urbanes que estiguen en situació d'abandonament. Segon, identificar i notificar als propietaris d'aquests solars i finques la necessitat per motius de salubritat i risc d'incendis el seu condicionament, neteja, en un temps a determinar sempre en la major brevetat possible. Senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Primer que res, esta moció es tenia que presentar si no haguéssim tingut tot l'olió este de la pandèmia, no?, del Covid-19, el mes de març, mes d'abril. Bueno, tots sabem les diverses finques que hi ha i diversos solars de la nostra ciutat, de Roquetes, sobretot a l'escomençament i pel mig, pel centre de Roquetes i pels disseminats, per molts de llocs, l'abandonament de molts de solars i moltes finques urbanes. És una llàstima, perquè crec que tenim una ciutat bastant, en el que és de la neteja, bastant ordenada, i això pues, a l'estiu ens crea una mala imatge, no? Ens crea una mala imatge pues, perquè la moció, el mes passat, perdó, parlàvem del CAP de Roquetes, que tenim un CAP que la gent pot aparcar, que hi ha unes condicions magnífiques, i a lo millor aparques a l'aparcament del costat del CAP i si es fot foc te crema el cotxe. Dic lo CAP per no dir detrás dels cines, o per no dir el carrer Doctor Fleming, o detrás del carrer, aquí el carrer Masia, cantonada del carrer Diputació, etcètera, etcètera, etcètera. Hi ha unes finques que, segons vostès, notifiquen tots els anys els propietaris que facin la neteja corresponent, jo no dic que no, però no la fan. No la fan, però és un perill perquè la gent que aparqui un cotxe allí i s'encengui un solar, perquè només fa falta tirar una colilla, i en això em poden donar la raó, si no els puc portar fotos de diferents maneres. La gent que aparqui un cotxe allí i una persona, no involuntàriament, tiriga una colilla i s'encenga un solar, a continuació estan els cotxes que estan ben aparcats, que estan molt ben aparcats, o les cases que estan ubicades que no tenen cap tipus de... que estan també... que no tenen per què tindre aquest problema, no? Se poden veure afectades. Jo crec que hem de prendre una mesura per part del nostre ajuntament. I si les persones que se'ls notifica que llimpien els solars no ho fan, això és una altra història de la moció, és una proposta o una versió que estic fent jo, a veure, pues que siguin sancionades, els solars s'han de llimpiar pel bé de tots. I, bueno, i no vull dir que des de l'Ajuntament o des del departament que porta la senyora Núria, com bé va dir, que s'hagi notificat, no ho vull dir, que no s'hagi notificat, però si se ho passen per la soca de les orelles,
s'ha de prendre una solució, perquè és vergonyós. És vergonyós perquè, a veure, si volen fer una pel·lícula de Tarzan, fiques aquí un lleó, un elefant i dos mones i dos cordes i abrien solars que ficaria, faríem una pel·lícula de Tarzan. I res més, és una moció que, tal com ho dic, els tècnics municipals i la policia local mirar les finques que estan abandonades i identificar-les i en coneixement i en coherència pues, parlar amb els propietaris i que les netegin, res més. És així de fàcil, és una moció pel bé de Roquetes i pel bé de tots, i res més. Espero que la votin a favor, perquè és una moció per la salut, per la imatge i pel bé dels roqueteros. Gràcies. Seguim el torn de paraules. Té la paraula el portaveu del PSC. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres la moció al final la votarem a favor. Estem d'acord que des de l'Ajuntament s'agafa i s'avisa i se fa tot el que s'ha de fer, però, òbviament, pel que veig, no és suficient, perquè, a més, ja no són els solars, són les cases. Tenim un de cases que estan en les fatxades bastant abandonades i sabem perfectament que moltes d'aquestes cases són propietat dels bancs. I els bancs, encara que els ho agarres i els ho digues 14 vegades, doncs, com diu, s'ho passen per les orelles o pel forro. Però, òbviament, alguna cosa hem de fer, perquè el que no podem fer és que estigui la ciutat com està. Moltes gràcies. Més paraules? Portaveu de Junts. Gràcies, senyor alcalde. Vale, des del nostre grup, en aquest cas també canviarem el vot, vale, i votarem a favor, perquè havíem pensat que en les explicacions del grup municipal quedava prou aclarit, de l'equip de govern. Però després d'esta setmana haver estat parlat amb el company Ximó, veient fotos, creiem que és un tema que no és que estigui mal fet, però que es pot millorar. Per això la nostra intenció de vot serà a favor també. Gràcies. Gràcies. Portaveu de Movem. Gràcies, senyor alcalde. Des de Movem Roquetes entenem que esta moció parteix de les queixes veïnals. En fi, al cap, el poble ens vota perquè poguéssim actuar en conseqüència d'aquestes coses. Sí que el que com té la moció és una miqueta, jo crec, que ha enrevesat. Potser ja diu coses que l'Ajuntament ja fa, però ve a demostrar un sentit d'una necessitat de que s'ha donat, que per les pluges ha sortit molt la herba, les herbes han fet que hi hagi molts d'insectes i provoca problemes a segons quins veïns que viuen al costat d'espais que han crescut així, que estan de malesa. En aquest sentit, des de Movem Roquetes, creiem que també donarem suport a aquesta moció perquè es pugui fer una actuació envers el que es demana, però creiem que també es pot anar una miqueta més enllà i que no sigui una actuació puntual, sinó que potser es podria fer un pla plurianual ben treballat, estructurat, conjuntament de neteja, manteniment de camins rurals, que sabem que també es fan el manteniment de camins rurals, doncs intentar fer un pla que es pugui actuar en conseqüència i que més enllà en el munt de territori que tenim al nostre municipi, doncs també es podria treballar en aquelles terres ermes que tenim. Puguem fer un banc de terres ermes per veure si hi ha possibilitat de que es puguin treballar i així no quedin tan abandonades. Que es pogués establir, que es pogués tractar o ajudar o procurar que es poguessin fer pastures a les zones més properes al port natural dels ports, perquè també així el sotabosc netejar-lo i disminuir una miqueta el risc d'incendis. O potser estudiar la implantació d'horts solars, com hem dit abans, en terrenys que estan més àrids i que estan més abandonats, doncs potser seria el lloc on poder ficar aquestes energies renovables. En aquest sentit, el vot de Movem Roquetes serà a favor. Gràcies. Portaveu d'Esquerra. Bé, des del grup d'Esquerra Republicana donarem suport a la moció presentada per Ciudadanos. Sí que, en aquest cas, dir que tots els terrenys que afecten a l'Ajuntament se porten al dia. Estan nets, arreglats, i camins. Els camins també estan tots nets, la major part, i per tant, tot el que concerneix al domini propi de l'Ajuntament se fa. El problema que tenim en la gent, en aquest cas, de terrenys adjacents al municipi que són particulars, home, se'ls fa el requeriment cada any. N'hi ha que compleixen i n'hi ha que no compleixen. Però aquí mostrem una disjuntiva que és la següent. Vale, imaginem que decidim que sigui l'Ajuntament que netegi aquests terrenys que han adjacents al poble. Podria passar, es podria demanar des d'aquí que ho fes l'Ajuntament. Bueno, vale. Ara imaginem que el propietari és un banc que per tant no paga. Ens podem trobar
que, de la mateixa manera que podem fer els adjacents del poble, hi hagués gent dels Pilans, gent del Colomar, gent de les Parellades, que digui, oh, és que la finca del veí està erma, i si es bota foc a la finca me poden cremar la casa, ajuntament, netegeu-m'ho. Arribarà un moment que això serà un despropòsit. Per tant, el que sí que ens concedeix a l'Ajuntament, ho fem. I l'altre va, segons la voluntat que tingui, el propietari de la finca. És que no es pot fer més, perquè és que si no m'anaríem a la falda del port anar netejant. És el problema que tenim. Siguem una mica realistes. I després una altra cosa, això que ara estàvem comentant des de moment, del tema de dir, doncs, bueno, d'una manera o altra, doncs, banc de terres, etc. Això del banc de terres, això fa anys que va. Això ja es va dir des del seu moment a la Unió de Pagesos fa 30 anys que s'havia fet un banc de terres perquè no quedaven pagesos. Qui ho ha de fer això, els municipis? Home, no tenim competència nosaltres per fer això. Això que ho ha de fer la Generalitat, el Departament d'Agricultura, que per això estan i cobren. Però després tindrem que anar a una cosa, fem un banc de terres, qui ho conrearà? Perquè de pagesos no n'hi ha. Que em diguen a mi quants pagesos queden a Roquetes. Quants n'hi ha? 5. 5. 5, eh? N'hi queden. Fiquem pastures, quants pastors ens queden? Ni un. Hòstia, si que som realistes, davant del territori que tenim, tenim un problema de gestió territorial. El problema que tenim és que la gent jove no se'n va i no es queda al territori. I a més, un altre problema afegit és que el territori que tenim, que és agrícola i de secà, no dona. Hòstia, doncs tenim un problema greu. O es reverteixen les polítiques des de dalt, o nosaltres com a Ajuntament no tenim res a fer. No tenim les eines per a poder-ho fer. Per tant, sí que som realistes. Per tant, donarem suport a la moció, continuarem fent el que estem fent a nivell municipal de tot el que concerneix a l'Ajuntament, fer-ho, netejar-ho i tindre-ho al dia, i farem els requeriments corresponents als propietaris dels terrenys adjacents del municipi, però és a voluntat seva que ho han de fer. Se podria fer per la via punitiva de denúncia? Home, sí, però és que sempre si estem denunciant arribarà un punt en què semblaré un Franco, m'entén? Pues no és el nostre tarannà. Gràcies. Senyor Llopis. Bueno, estic molt content, només vull donar les gràcies a tots els grups municipals per donar suport a la moció. És una moció, com he dit, pel bé de Roquetes, dels roqueteros. En cap moment he dit que l'Ajuntament tingui que netejar, que sí que voldria, perquè, com tu has dit, Sisko, si tinguéssim que netejar tot el que s'ha de netejar, possiblement tindríem que reformar els pressupostos municipals o crear una partida, podríem crear una partida també, pressupostària, per a netejar les finques que la gent no neteja. N'hi ha persona que potser no pot netejar-les perquè no té els seus diners per a netejar-les, però n'hi ha, com tu has dit i com a mi em costa, no?, que moltes finques i molts de solars d'aquí del nostre municipi de Roquetes són de bancs, tots sabem la bombolla immobiliària de fa 20 anys que tots pisàvem colònia i totes les finques i tots els solars se venien a preu d'or i es construïa i moltes, per desgràcia, no es van acabar de construir i els bancs van acabar embargant els propietaris de les finques aquestes, que normalment eren constructors. I clar, els bancs, doncs, quan la iglesia mos topau, no ho llimpien. Però bueno, des de l'Ajuntament o des de l'alcaldia se'ls ha de pressionar perquè, torno a repetir, tenim una ciutat moderna, tenim una ciutat, crec que bastant neta, i la mala imatge que dona quan entres a Roquetes i quan te'n vas de cara al port, etcètera, etcètera, a vegades doncs, dona molt de desitjar, que no dona la culpa a l'Ajuntament, que digui clar. Però bueno, se pot millorar i a veure si entre tots o podem fer alguna cosa. Res més, doncs moltes gràcies. Gràcies, senyor López. Passem a votació la proposta. Vots a favor. S'aprova per unanimitat de tots els membres. Següent punt de l'ordre del dia, ja entrant en l'àrea d'afers interns, el primer punt, aprovar si procedeix fixació de les dues festes locals de Roquetes per a l'any 2021. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Recursos Humans i Seguretat Ciutadana en la seva sessió extraordinària celebrada el dia 21 de juliol 2020 ho va dictaminar a favor per unanimitat dels grups municipals. Es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, proposar al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya les festes locals de Roquetes per a l'any 2021, els dies següents. Dimecres, dia 14 d'abril de 2021. Dilluns, dia 5 de juliol de 2021. Segon,
trametre aquest acord al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, als serveis territorials a les Terres de l'Ebre, als efectes corresponents. Tercer, trametre còpia d'aquest acord als centres i organismes oficials del municipi, als centres d'ensenyament, a les empreses, al comerç agrupat de Roquetes i a la EMD de Jesús. Si alguna paraula, crec que ha quedat ben explicat en el que ha dit la secretària. Són les dues festes locals que des de l'Ajuntament de Roquetes tots els anys aprovem, que és la del 14 d'abril i també la del dilluns de festes majors. Si no hi ha cap paraula, passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat de tots els membres. Següent punt de l'ordre del dia, aprovar si procedeix nomenament del jutge de pau titular. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Recursos Humans i Seguretat Ciutadana en la seva sessió extraordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2020 ho va dictaminar a favor per unanimitat dels grups municipals, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, proposar a la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia el nomenament del senyor José María Bernat Domènech com a jutge de pau titular del terme municipal de Roquetes. Segon, fer constar que no incorre en causa d'incompatibilitat per exercir el càrrec de jutge de pau titular. Tercer, donar trasllat d'aquesta proposta al jutjat degà de Tortosa i al Tribunal Superior de Justícia i procedeixi al seu nomenament. Quart, notificar aquest acord a les persones interessades. Com vaig comentar a la comissió corresponent la setmana passada, cada quatre anys des del Tribunal de Justícia de Catalunya es requereix a l'Ajuntament per tal de que faci la renovació del jutge de pau, en aquest cas titular. Com altres vegades han fet des del govern, se va la publicació, en aquest cas s'han presentat dues persones per tal de poder ser candidats a aquest nomenament i des de l'equip de govern hem considerat i han fet la proposta i així van fer la proposta a la comissió corresponent de que pogués continuar com a jutge de pau a Roquetes el senyor José María Bernat Domènech, qui ja ho ha estat en dos anteriors legislatures. Primer que res vam parlar amb ell i vam preguntar si voldria continuar, evidentment sense el seu consentiment no l'haguéssim proposat, ens va dir que sí i per tant la nostra proposta és renovar en aquesta persona. I així ho presentem avui en aquest plenari. Si algú de vostès vol la paraula. Sí, senyor López, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Crec que és un encert per a tots els roqueteros i roqueteres tornar a tindre quatre anys a José María Bernat Domènech. Crec que no a part com a jutge, com a persona i com a roquetero, és una persona d'una conducta intachable, una persona que dedica molt de temps i crec que és una persona que ho fa molt bé i quan les coses se fan bé i es dedica temps i es dediquen moltes hores i econòmicament molt poquetet, només se li pot felicitar i gràcies José María Bernat per poder tornar a estar estos quatre anys en nosaltres com a jutge de pau. Res més. A favor. Si no hi ha més paraules, passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat de tots els membres. Següent punt de l'ordre del dia, aprovar si procedeix moció de posicionament en contra de la pròrroga o ampliació de les concessions de les autopistes AP2 i AP7 que presenten els grups municipals d'Esquerra, Movem i Junts. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Recursos Humans i Seguretat Ciutadana en la seva sessió extraordinària celebrada el dia 21 de juliol de 2020 ho va dictaminar amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, Movem, Junts i Ciutadans i l'abstenció del Partit Socialista. Es posa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, instar el govern espanyol a no ampliar ni prorrogar en cap cas les concessions de l'AP7-2 i l'AP7-7. Segon, instar el govern espanyol a no ampliar en cap cas les tarifes i preus dels peatges de l'AP7 i AP2 al llarg de la concessió encara vigents fins a l'1 de setembre de 2021. Tercer, instar el govern espanyol a fer efectiu el rescat de les autopistes esmentades en el termini establert en les concessions vigents. Quart,
fer arribar aquests acords a la presidència del Govern espanyol, al Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana del Govern espanyol i als grups parlamentaris del Congrés i Senat. Obrim un torn de paraules, senyor Llopis. Gràcies, senyor alcalde. El nostre vot serà de Ciutadans, serà favorable, evidentment, perquè, pues, perquè creiem que Catalunya és una de les comunitats autònomes més castigada, no? Que ha sigut més castigada pagant peatges, o sigui, jo, degut a la meva feina, n'he pagat uns quants de milers d'euros de peatges, i crec que no es tindria que tornar a renovar la concessió en aquestes empreses. No? Crec que l'autopista tindria que ser gratuïta. Ara, afortunadament, tenim un tram d'autopista gratuïta que ens va molt bé aquí a les Terres de l'Ebre, però que quan passes, no sé si és Cambrils, me sembla que has arribat a Tarragona, Salou i la Seca, és que jo vaig totes les setmanes i ens arriba a veure l'autovia a Hospitalet, i crec que seria un bé per a tots que les concessions s'acabessin, no?, i es poguessin fer les autopistes, gratuïtes, i com no, tot el que sigui bé per al nostre territori, per a la nostra gent i per a la nostra butxaca, s'ha de votar favorablement. Gràcies. Les paraules. Té la paraula el portaveu del PSC. Moltes gràcies, senyor alcalde. El nostre vot, com vaig dir a la comissió, serà d'abstenció. Per què? Per un assumpte purament tècnic. Anem a veure, després de 35 o 40, no sé els anys que fa que en tenim les autopistes, les han pagat 25 o 30 vegades, almenys, o més. Jo també estic d'acord que no es pagui més. Però quin problema tindrem ara? Si resulta de que aquí, per lo temps, és simplement el temps de l'estat d'alarma, resulta que els senyors estos, que són els amos, els diem no se'ls pot compensar. El ministre ho va dir-ho i, òbviament, ha tingut que recular. Pues allà m'ho fotran un ple d'un juí, estarem en aquesta història, no sé què. Jo crec que per agafar i estar 3 mesos més, no, la cosa no aniria, tampoc seria tan descabellat i mostraríem aquesta història damunt. Moltes gràcies. Més paraules. Portaveu de Junts. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, bàsicament, com han comentat els nostres companys, tant Ximo com Ramon, en aquest cas s'haurien d'eliminar els peatges, ja per la diferència que tenim en altres zones de l'estat espanyol, ¿vale? Perquè és una barbaritat el que, tant com diu ell, que han pagat o que hem arribat a pagar la gent que hem treballat a la carretera. I després que també és una barbaritat que s'hagi d'indemnitzar una empresa que ha guanyat el que no està escrit, quan totes les empreses petites que no han tingut cap tipus d'ajuda en aquest estat d'alarma no poguéssim demanar res a ningú. I ja et dic que és una barbaritat que vulguin allargar el temps d'alarma per a continuar enriquint-se, quan en cap moment aquesta gent no han perdut diners de cap manera. Però bueno, el nostre vot serà, bueno, nosaltres mos hem adherit en aquest cas i la recolzem. Portaveu de Movem. Moltes gràcies, senyor alcalde. Pues una vegada més tenim sobre la taula una moció que diu que, pues, que les Terres de l'Ebre estem mal mirats per tot arreu, perquè és així. Una vegada més mostrarem en els problemes que tenim aquí. Com m'ha dit abans el senyor Llopis, a Terres de l'Ebre tenim un tram gratuït des de fa un temps que, bueno, diu que podem anar a Cambrils, però a partir d'allí paga. No? I per què el tenim gratuït? Perquè no tenim lloc per on passi una autovia, no? Com poden tindre altres llocs. Com bé s'ha dit, les autopistes estan pagades, repagades i ben pagades, i nosaltres aquí sempre ens toca la mateixa mona, tindre que pagar. En aquest sentit, clar, des de Movem Roquetes donarem impuls, mos a Madrid, a aquesta moció d'Esquerra, perquè és necessari per a que les nostres terres se puguin desenvolupar molt millor de com estem. Moltes gràcies. Portaveu d'Esquerra. Gràcies, senyor alcalde. Ah, des d'Esquerra, evidentment, que votarem en contra. Quants anys fa que estem reclamant això de prou peatges i prou pagar? Molts anys, no? Però, claro, la conjuntura econòmica espanyola dels anys 50 ho va permetre tindre 2 autopistes pagades pels bancs que se'n van anar en orris per pagar aquestes autopistes, la AP2 i la AP7. Llavors, hi havia autovia 2 i autopista 2 i autopista A7. No sé si se'n recorden.
Però clar, quan van entrar el govern més progressista del món, que era el govern del PSOE, l'any 81, no, perdó, l'any 82, van decidir fer les autovies radiales, autovies que, mentre aquí continuàvem pagant, la resta de Madrid i les comunitats autònomes suïes viatjaven gratis ja per autovies. Molt bé. Ens trobem després que ve el PP i encara ja ho fa, allò, redoblem. Es fa el que són les circunvalacions de Madrid, no? Les M4, M5, M6, no? Que allò no anava ni Déu perquè havien de pagar. Clar, quan vam veure el que els catalans pagaven i ells havien de pagar tenint autovies gratis, al final què van fer? Van nacionalitzar o van agafar i van dir en diners de l'Estat comprem les autopistes. Ah, menys dos. Quines? Aquelles que ja arrencaven en temps de Franco, que el va mundial, que eren la P2 i la P7. Molt bé. Per tant, els catalans en aquest cas som allò de cornuts i pagar el beure. Paguem dues vegades. Han pagat, continuem pagant per viatjar, i a més han pagat tot l'alliberament i tot l'arreglo de les autovies i de les radials de Madrid. I ara encara ens trobem en la tessitura de dir no, no, és que ara encara us allargarem la concessió de la P2 i la P7. Hòstia, ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou i algú s'ha de plantar. Pues bueno, des de l'Ajuntament de Roquetes, en la mesura de les nostres possibilitats, que és com una mosqueta al costat d'un elefant, però bueno, diem que no hi estem d'acord. Dret al pataleo el tenim, pues bueno, pues no en volem més. Almenys si ens diuen cornuts, però almenys que poguéssim contestar. Res més, gràcies. Si hi ha alguna paraula més, no hi ha més paraules, votació, vots a favor, abstencions. S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, Movem, Junts i Ciutadans i l'abstenció del Partit Socialista. Continuem a l'ordre del dia. Següent punt, aprovar, si procedeix, manifest institucional de les Terres de l'Ebre front al trasbassament a Santander. Atès que la Comissió Informativa d'Afers Interns, Recursos Humans i Seguretat Ciutadana i la seva sessió extraordinària de data 21 de juliol de 2020 ho va dictaminar amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, Movem, Junts i Ciutadans i l'abstenció del Partit Socialista. Es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, adherir-se al manifest institucional a les Terres de l'Ebre front al trasbassament a Santander. Segon, traslladar aquests acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, al Govern de l'Estat, al Ministeri de Transició Ecològica i a la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Sí, per explicar una mica el motiu d'aquest manifest institucional, dic que el passat 13 de juliol vam dur a terme una reunió a l'Auditori de la Unió Filarmònica d'Amposta, una convocatòria d'alcaldes, alcaldesses de les Terres de l'Ebre i també de Consells Comarcals per tal de posicionar-nos respecte a la proposta de trasbassament d'aigües de l'Ebre entre conques, en aquest cas no dins la mateixa conca, sinó entre conques, i que seria des de l'Ebre a Cantàbria. A Cantàbria per a poder legalitzar el motiu d'aquest trasbassament és poder legalitzar una macrourbanització que s'està duent a terme o s'ha dut a terme ja a la ciutat de Santander, però que no poden justificar si no tenen capacitat de rebre aigua perquè allí no la tenen. I quina ocurrència es té? Bé, l'aigua de l'Ebre, que l'Ebre sembla que sigui el riu més cabdalós d'Europa, l'aigua de l'Ebre que es trasllada a una conca diferent a la pròpia. Davant d'això, ja dic que els alcaldes, la major part d'alcaldes i alcaldesses de les Terres de l'Ebre ens vam trobar en posta, juntament amb la Plataforma en Defensa de l'Ebre, qui va ser que va donar totes les explicacions i raonaments tècnics i científics per oposar-nos-hi, i allí es va elaborar este manifest que hem traslladat a tots els ajuntaments del nostre territori per tal que el subscriguen i li donen suport. I això és avui aquí, avui el que portem aquí a votació en este plenari, perquè també no només els alcaldes o alcaldesses, sinó tots els grups municipals puguen mostrar el seu suport. Obrim un torn d'intervencions, si volen
fer algun comentari. Senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Jo el tema del riu i del trasbassament, estigui on estigui, sigui on estigui, sempre soc contrari a que es trasbassigui aigua del riu Ebre, ni una gota. La plataforma en defensa de l'Ebre es va crear a l'Auditori Felip Pedrell el dia 15 de setembre de l'any 2000. Crec que des de la plataforma en defensa de l'Ebre estan fent una tasca molt important, una tasca molt dinàmica, una tasca desinteressadament dels membres de la plataforma en defensa de l'Ebre, que tenen que fer un munt de viatges i moltes coses i possiblement s'ho paguen de la seva butxaca, i sobretot que defensen el nostre territori, com no, que són les nostres estimades Terres de l'Ebre. Les nostres estimades Terres de l'Ebre, i jo sempre sóc un gran defensor de les nostres Terres de l'Ebre, perquè mai he criat a les Terres de l'Ebre, mai he guanyat la vida a les Terres de l'Ebre, i espero morir a les Terres de l'Ebre, no? Tenim un problema, que és que ens volen fotre l'aigua del riu, i com són tan tontos, se pensen que aquí al Delta o a les Terres de l'Ebre som índios, per dir-ho així, som, sí, índios, sense insultar els índios, sense menospreciar ningú, se pensen que aquí pues, estem atontats i que ens fotran l'aigua. A veure, aquí no vam tindre indústria, la indústria que tenia que vindre se la van emportar a tres llocs, i aquí el pues, poquet que tenim, que és l'aigua, que el riu és vida, si ens prenen l'aigua pues, ja podem plegar tots. A veure, aquí en el tema del riu i que baixi aigua pel riu i que baixi el màxim de caudal pel riu i que baixin més sediments pel riu, pues, estan guanyant la vida els pues, pagesos, estan guanyant la vida els pescadors, els mariscadors, els aqüicultors, etcètera, etcètera, pues, tota la gent que necessita l'aigua, no? Però a part, tenim el problema que és la regressió del delta, és un problema greu, problema que aquí estem, cada any no sé quants els experts ho saben, no? Que el delta està retrocedint, la illa de Buda també no sé quants de metres ha retrocedit, i arribarà un moment pues, que, a veure, nosaltres potser no ho veurem, perquè ja tenim una certa edat, però potser els revesnets nostres ho veuran, que potser pues, el delta pot passar del Tebre o pot arribar a quasi Amposta, no? El delta no, la mar. I bueno, per no fotre tant de rotllo, és que és un tema molt sensible. Jo el tema del riu, estimo molt el riu Ebre, mai banyat al riu Ebre, fem les fogueres del riu Ebre, matàvem les rates del riu Ebre, pescàvem al riu Ebre i no acabaria mai, no acabaria mai. Hem de procurar, no tots sols, que s'emportin l'aigua a Santander, que em sembla un despropòsit, però també, senyor alcalde, vostè que és d'Esquerra Republicana, en els senyors del govern que estan governant a Catalunya, també els voldria dir una cosa, que tampoc s'emportin l'aigua a la Conca de Barberà o que el canal Segarra-Garrigues, que ara no se'n parla, que també es volien trasbassar aigua al canal Segarra-Garrigues, no? Amb la defensa de l'aigua i no el trasbassament i ni una gota d'aigua. O sigui, hem d'apoyar la moció, res més. Gràcies, senyor Llopis. Seguim el torn d'intervencions. En aquesta ocasió, per part del PSC, parlarà la regidora Georgina. Vale, pues, simplement explicar la posició del nostre grup. El PSC sempre mos hem oposat al trasbassament d'aigua entre conques i especialment la de l'Ebre per la part que mos toca. No tenim dubte de que és necessari un cabal mínim ecològic per la supervivència del nostre delta. Vale? I també considerem pues, que les implantacions industrials, les implantacions agrícoles i de serveis que requereixen una aportació d'aigua s'haurien de fer dintre de la mateixa conca on se pretenen desenvolupar. Perquè d'altra banda, pues, si no fos així, entraríem en un model
d'expoli d'aigua. No? Recordar que el 2004, quan va entrar Zapatero al govern, una de les primeres mesures que va prendre va ser la derogació del trasbassament de l'Ebre. Vale? I bueno, pel tema que ens toca avui, hem de recordar que estem parlant de 4,9 hectòmetres cúbics per a consum urbà. Vale? I això bueno, ens diu que amb aquest volum d'aigua el que podríem fer seria, per exemple, per posar una comparativa, regar unes 250 hectàrees de cítrics de les 9.000 que tenim aquí a les Terres de l'Ebre. Llavors jo me pregunto si això dona per a fer una macrourbanització. No ho sé, poso un dubte. Potser sí, però no l'entenc tant. El que ens sobta al grup socialista i als companys de Podem, de la coalició, és la diferència de medir o de tindre en compte uns trasbassaments i els altres no. Perquè ara fa poc, fa molt poc temps, el president Torra, amb el conseller, ha segellat un acord que han qualificat d'històric entre el Consell Comarcal de la Conca de Barberà, la Diputació de Tarragona, l'Agència Catalana de l'Aigua, el Consorci d'Aigües de Tarragona, per a portar a terme la primera fase d'un projecte que portarà aigua de l'Ebre cap a 9 pobles del nord de la Conca de Barberà. Alguns estan a la conca, però alguns no. És exactament el mateix cas que està passant a Santander, que té algunes poblacions dintre de la Conca de l'Ebre i algunes fora. Llavors, nosaltres, davant d'això, l'únic que demanem és que si defensem la nostra delta, lo defensem a per totes, i no segons el criteri de a quin territori va o no. El que busquem nosaltres és l'equitat i la unificació de criteris. Vale? En aquest sentit, pues, el nostre grup s'abstindrà. Vale? I bueno, sí, senzillament el motiu és aquest. Vale? Gràcies. Continuem els torns d'intervencions. Té la paraula el portaveu de Junts. Gràcies, senyor alcalde. En aquest cas volíem comentar que des del grup de Junts, vale? Des del grup de Junts de Roquetes estem en contra de qualsevol tipus de transversament. Vale? Ja estem veient dia a dia que el delta s'està perdent. No entenc de veritat qui fa els càlculs o com aconsegueixen demostrar uns càlculs de que encara ens sobra aigua, de que encara podem tirar del riu Ebre, i ja us dic, i nosaltres defensem que cap tipus de transversament, perquè no n'hi ha més, s'està perdent, és més, hauríem de parar d'intentar revertir alguna cosa, per a intentar modificar alguna cosa perquè dia a dia no acabéssim d'aquí uns anys plorant el nostre delta. Vale? Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Movem. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, des de Movem Roquetes i Movem Terres de l'Ebre sempre ens han posicionat en compte dels transvasaments i a favor de la protecció del nostre riu. Crec que repetir ara tot el que es va dir a l'anterior ple, en què ja es va manifestar aquesta voluntat de defensar el riu, protegint-lo en contra d'aquest trasbassament que és encobert que es vol fer a Santander, doncs, creiem que ens tocarà adherir-nos a aquest manifest i impulsar-lo i donar-li suport per part de tots. Només afegir que m'ha sobtat que des de Junts se posicionen en contra dels trasbassaments, però va ser el president Torra qui va anar a la Conca de Barberà a aplaudir el projecte que s'ha de fer, que l'aigua se'n vagi cap allà. Llavors és una cosa que no puc entendre. Com hem dit, des de Movem Roquetes mostrarem el nostre suport al manifest de les Terres de l'Ebre fer un altre trasbassament a Santa Terra. Gràcies. Té la paraula el portaveu de... Des d'Esquerra Republicana, evidentment, votarem a favor de la moció, més faltaria, i estem totalment en contra de qualsevol tipus de trasbassament, sigui on sigui. Repeteixo, sigui on sigui, sigui a la Conca de Barberà, sigui el Sumsum Corda o Santander. Fa un moment aquí s'ha parlat d'equitat, de ser equitat. No, d'equitat no n'hi ha. Aquí, els que han tirat pel dret sempre han sigut els governs de Madrid. Hi hagi qui hi hagi. Per un costat vam tindre el govern del senyor Aznar en el tema del famós trasbassament cap a Múrcia i cap a Andalusia i cap a la zona de Castella-La Manxa, que va anar a l'ample. Menys mal que es va parar.
Però de totes maneres, encara que allò es parés, el govern socialista del Felipe, perdó, del José Luis Rodríguez Zapatero no va parar i no ha parat de fer embassaments a la zona de l'Aragó. No ha parat. I el que sàpiga, la conca de l'Ebre agafa la conca del Pirineu. Per tant, tota l'aigua, en aquest cas, que no ha baixat, que s'ha quedat als embassaments, no va ser de la Generalitat de Catalunya que ha fet aquests embassaments, van ser del govern, els dic, del govern de Madrid. Per tant, ojo, que quan parléssim d'equitats. Després, home, que em diguen que Santander, no, Santander evidentment que no pot anar l'aigua cap allà, però és que estem parlant, ja no estem parlant de la conca de l'Ebre, estem parlant de la conca Cantàbrica, o sigui, ale, vinga, i qui diu esta regla de tres després que faci una tetua i que se l'enduen cap a Astúries. Aviam, són despropòsits i bajanades mentals, això. Per això els dic que des d'Esquerra ens hi posarem sempre en contra de qualsevol tipus de trasbassament. I ho han fet des del primer moment. Sempre, sempre, sempre i a favor de la plataforma de defensa de l'Ebre. Sigue qui sigue i el trasbassament que es vulguen fer al lloc que els hagin de fer. El llit natural i l'aigua pel seu recurs natural ha d'anar pel llit del riu. Perquè s'han creat tota una sèrie d'ecosistemes que depenen d'este riu. Encara que haguen dit gent i tècnics pagats per algú, per alguna empresa, que sempre estan dient que hi ha excedents, d'excedents d'aigua no n'hi ha, mai n'han hagut d'excedents d'aigua, perquè el riu té pujades i té baixades, i per tant ha de tindre uns cabals, és el més normal, perquè el riu és una cosa viva, no és una cosa morta, que és el que d'una manera o altra volen els tècnics del Ministeri. Hi hagi, en aquest cas, el govern que hi hagi, perquè, oblidem-ho, el polític fa el que pot, però qui mana és el funcionari de turno i el tècnic que està allà ja fa la tira d'anys i que té les idees molt clares. Per tant, a vegades també és qüestió del polític de turno de frenar aquests personatges, que n'hi ha molts d'aquests personatges per l'administració pública, que són els hijos de los hijos de los hijos. Per acabar això, només voldria dir una cosa. Dic, ni volem aigua Santander ni construccions d'embassaments. Ens estan matant el riu i ho fan despiadadament. I des d'Esquerra Republicana diem no al trasbassament. Bueno, gràcies pel verset del canalero. Ja va una paraula demanada i no? Bueno, si hi ha alguna altra paraula, la donem. Si no, passem a votació aquesta proposta en contra del trasbassament d'aigua de l'Ebre i pel respecte a la directiva Marc d'Aigües, que voldria referir-me perquè aquí en este manifest no hem entrat en qüestions territorials, però sí d'exigència i de respecte a la directiva Marc d'Aigües, que marca que la Comissió Europea va marcar l'any 2000 i que cap govern espanyol ha respectat. Hi ha condemnes fermes contra el PSOE, del govern del PSOE i el govern del PP, per no respectar la directiva Marc d'Aigües que marca la Comissió Europea. Per tant, no només parlem de trasbassaments, sinó parlem de vulneració de directives Marc d'Aigua. I aquí ne tornem a parlar. I això és una vulneració més de la directiva Marc d'Aigua. I els 4,9 hectòmetres cúbics que es volen fer de trasbassament és per a no arribar als 5, que ja calen tota una sèrie de lleis i pronunciaments. Per estalviar-se totes aquestes modificacions, han rebaixat la quantitat a 4,99, perquè no calgui dur a terme totes aquestes modificacions, per un costat. Però per l'altre, és el precedent a obrir nous trasbassaments, com estan plantejant a Múrcia 20 anys després del primer que van plantejar. Per tant, no és una quantitat insignificant, sinó que és una quantitat molt clarament determinada per a estalviar-se modificacions de normatives, per a evitar que la directiva Marc Europea se torni a aplicar a l'estat espanyol, que tornin a denunciar l'estat espanyol per incompliment i perquè obri la porta a noves reivindicacions de transferències d'aigua d'unes zones a unes altres de la península ibèrica. Dit això, passem a votació la proposta. Vots a favor de la moció? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, Movem, Junts i Ciutadans, i l'abstenció del Partit Socialista. Següent punt de l'ordre del dia, ja en l'àrea d'Hisenda, aprovar si procedeix implantació del règim de fiscalització i intervenció limitada.
d'Hisenda i Dinamització Econòmica en sessió extraordinària celebrada en data 22 de juliol ho va dictaminar amb el vot a favor d'Esquerra Republicana i l'abstenció de Movem, Junts, Partit Socialista i Ciutadans. Es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, substituir la fiscalització prèvia dels drets i ingressos de la tresoreria de l'entitat local i els seus ens dependents amb pressupost limitatiu pel control inherent a la presa de raó en comptabilitat, com a procediment per a l'exercici de la funció interventora sobre els seus drets i ingressos i amb efectes a la data en què es materialitza l'acord d'adhesió amb Diputació de Tarragona al servei de mòdul de la funció interventora. Segon, adoptar el règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics per a l'exercici de la funció interventora sobre despeses i obligacions, en els termes que preveu el Real Decret 424/2017 de 28 d'abril i respecte als extrems fixats per l'acord del Consell de Ministres previst a l'article 152.1 de la Llei 47/2003 de 26 de novembre general pressupostària i també amb efectes a la data de l'acord anterior. Tercer, respecte a l'anterior règim de fiscalització i intervenció limitada prèvia dels requisits bàsics, aplicar mitjançant adhesió el model bàsic d'assistència aprovat per la Diputació de Tarragona mitjançant decret del diputat delegat del SAM en data de 18 d'octubre de 2018 i publicat al Butlletí de la Província número 203 de 23 d'octubre de 2018 i correlativament sol·licitar a la Diputació de Tarragona l'assistència per a la implantació d'aquest model de fiscalització i intervenció limitada prèvia per a despeses i obligacions aplicables pels ens locals del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, atès que va ser aprovada la seva prestació en l'esmentat decret. Quart, declarar expressament que qualsevol altra tipologia de despesa també estarà sotmesa a fiscalització i intervenció prèvia limitada als requisits bàsics, havent-se de comprovar els extrems generals regulats en el citat Real Decret 424/2017 de 28 d'abril. Cinquè, deixar sense efecte tot allò que reguli l'exercici de control intern a l'Ajuntament que contradigui la normativa vigent en matèria de control intern a partir de l'entrada en vigor del present acord. Sisè, traslladar el present acord a Secretaria d'Intervenció i Tresoreria d'aquest Ajuntament. Setè, comunicar al SAM de la Diputació de Tarragona el present acord. Gràcies. Si hi ha alguna paraula respecte a aquest punt, no hi ha cap paraula. Passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana i l'abstenció de Movem, Junts, Partit Socialista i Ciutadans. Continuem en l'ordre del dia. Següent punt, també l'àrea d'Hisenda, aprovar si procedeix expedient número 11/2020 de modificació de crèdit mitjançant suplement de crèdit. Atès que la Comissió Informativa d'Hisenda i Dinamització Econòmica en sessió extraordinària de data 22 de juliol ho va dictaminar amb els vots a favor d'Esquerra Republicana i l'abstenció de Movem, Junts, Partit Socialista i Ciutadans. Es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar l'expedient de modificació de crèdits número 11/2020 per suplement de crèdit que cal finançar mitjançant baixa del crèdit d'aplicació pressupostària del pressupost municipal vigent. Segon, exposar al públic aquest expedient durant el termini reglamentari de 15 dies hàbils, mitjançant edicte en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament, a l'e-tauler i al Butlletí Oficial de la Província. En cas que no es presentin reclamacions, l'acord serà ferm. En cas contrari, el ple disposarà del termini d'un mes comptat des de la finalització del període d'exposició pública per resoldre-les. Gràcies. Hi ha alguna paraula respecte a aquesta proposta? Senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. No, només vull dir que a la comissió ens vam abstindre i jo això ho votaré a favor perquè creiem que els diners que es destinen, no, en acondicionaments urbans i aportació al Consell Comarcal en serveis socials
Pues bueno, crec que són coses convenients i vamos, crec que s'ha de fer. Res més, votarem a favor. D'acord, gràcies. No hi ha més paraules. Passem a votació de la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana i Ciutadans i l'abstenció de Movem, Junts i Partit Socialista. Continuem amb l'ordre del dia. Següent punt. Dona compte de l'informe d'intervenció del resum anual de l'Ajuntament de Roquetes sobre els resultats de control intern exercici 2019. Següent punt de l'ordre del dia, control dels òrgans de govern, dona compte de les actes de juntes de govern locals següents. La número 16/2020, de data 25 de juny, la número 17, de data 30 de juny, la número 18, de data 7 de juliol, i la número 19, de data 14 de juliol. Següent punt de l'ordre del dia, dona compte de les resolucions d'alcaldia següent, relació de resolucions d'alcaldia número 4/2020, que van del número 324 al número 485. Segon punt de l'ordre del dia, dona compte de les resolucions de presidència següents, relació de resolucions de presidència número 3/2020, que van del número 19 al número 27. Setè punt, mocions de control, no consta en aquesta presidència cap moció de control. I vuitè i últim punt de l'ordre del dia, precs i preguntes. Si hi ha algun prec o alguna pregunta a fer, si no hi ha precs i preguntes, donem ja per acabat este plenari. Moltes gràcies per la seva assistència i cuiden-se i molta salut, que el virus torna a atacar.